Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte molt i molt antic, una faula que ja explicaven els avis dels avis. Un conte amb una llebre veloç com el vent, una tortuga petita i tranquil·la i la cursa més famosa de tots els temps. I així comença el nostre conte. En un prat verd i ple de flors, vora un bosc petit i acollidor, hi vivien molts animals. Esquirols, eriçons, ratolins i ocellets. Tots hi vivien tranquils i contents. Bé, gairebé tots. Perquè al prat també hi vivia una llebre. La llebre era l'animal més ràpid de tot el bosc. Quan corria, les seves potes gairebé no tocaven a terra. Zas! Passava com una fletxa i només quedava un nuvolet de polsim al camí. «Soc la més ràpida del món!» cridava. «Ningú no em pot atrapar! Ningú, ningú i ningú!» I es passava el dia presumint i burlant-se dels altres animals. A l'altra banda del prat hi vivia la tortuga. La tortuga era petita i rodona, amb una closca de color verd suau, i caminava a poc. Tap, tap, tap. Cada passa, un respir. Cada passa, un somriure. Mai no tenia pressa. Mirava les flors, escoltava el riu i saludava a tothom amb un bon dia. Un matí, la llebre la va veure caminar i es va posar a riure. «Ha, ha, ha! Tortuga, ets tan lenta que quan arribis a l'arbre ja serà de nit!» La tortuga es va aturar. La va mirar amb calma i va dir una cosa que ningú no s'esperava. «Vols que fem una cursa?» «Una cursa? Tu i jo?» va riure la llebre. «Però si tens les potes més curtes que un botó!» «Pot ser», va dir la tortuga tranquil·la, «però ho vull provar igualment». La notícia va córrer per tot el bosc. «La tortuga vol fer una cursa amb la llebre!» El mussol, que era el més savi de tots, va fer de jutge. «La cursa anirà des d'aquesta pedra fins al roure gran del turó», va dir. «Qui hi arribi primer, guanyarà». Els animals es van posar a banda i banda del camí. Estaven tan emocionats que gairebé no respiraven. El mussol va aixecar l'ala ben amunt. «Preparats! Llestos! Ja!» Zas! La llebre va sortir com un llamp. En un moment ja era lluny, molt lluny. I la tortuga va començar a caminar. Tap, tap, tap. Pas a pas, a poc, la tortuga no s'atura. La llebre va mirar i va riure. «Ha! Encara és a la sortida! Tinc temps de sobres!» A mig camí, la llebre es va aturar. «Per què he de córrer tant?», va dir. «La tortuga trigarà hores a arribar fins aquí». Va trobar un tros de trèvol tendre i se'l va menjar, tot content. Nyam, nyam! Després va buscar l'ombra d'un arbre i es va estirar sobre l'herba tova. Uai! Va fer un gran badall, va tancar els ulls i es va quedar dormida. Mentre dormia, somiava que li posaven una medalla d'or. I mentrestant, pel camí, tap, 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 pas a pas, a poc, la tortuga no s'atura.
tortuga caminava i caminava. No corria, però tampoc no parava mai. Va passar vora el riu que cantava. Va enfilar el camí del turó, a poc, I llavors va veure la llebre, adormida sota l'arbre. Els animals que ho miraven es van tapar la boca amb les potes. «Oh!», van xiu-xiuejar, «que no es desperti!». La tortuga va passar pel seu costat ben a poc, sense fer gens de soroll. Tap, tap, tap. I va continuar caminant cap al roure gran, pas a pas, a poc. La tortuga no s'atura. De sobte, la llebre va obrir un ull. El sol ja era baix. Havia dormit tota la tarda. Va mirar cap al turó i el cor li va fer un salt. La tortuga era a punt d'arribar al roure gran. «No pot ser!», va cridar. I va córrer més de pressa que mai. Zas, zas, zas! Les orelles se li doblegaven enrere del vent que feia. Però just quan hi arribava, la tortuga va tocar el roure gran amb la seva poteta. «La tortuga ha guanyat!», va cridar el mussol. «Visca! Visca la tortuga!», van cridar tots els animals. La llebre va arribar amb el cap baix. Estava molt cansada i una mica avergonyida. «Has guanyat tu, tortuga», va dir fluixet. «Jo corro molt, però tu no t'atures mai». La tortuga li va fer un somriure. «Vols que tornem a casa juntes?», li va dir. A poc, això sí». I les dues amigues van tornar pel camí sota les primeres estrelles del vespre. Tap, tap, tap. Perquè ja ho diuen els avis, de mica en mica s'omple la pica i a poc i bona lletra s'arriba molt i molt lluny. I aquest era el conte de la llebre i la tortuga, un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.